Qui necessita la foto d'una fada? Presentacions. Hola, me dic Naia Navarro i tinc 11 anys. Hola, me diuen Noa Villamont i tinc 11 Me anys. diuen Alba Capdevila i tinc 11 anys. Parlar del llibre Qui necessita la foto d'una fada? Resum de la història. Hi havia una vegada una fada que vivia al bosc i li agradava molt escriure llibres i petites històries. I un dia va decidir que De seguida va trobar la persona indicada, la Bruna, que pel seu cumpleaños li van regalar un llibre de fades. Però tenia una germana que no li agraden les fades, li agraden els superherois. I creia que les fades no existien perquè els llibres només sortien dibuixos i no imatges. Va decidir demanar-li una foto a la fada. La fada no sabia per què perquè no sortia cap foto. Llavors va anar a demanar-li ajuda a un vell amic. Aquest amic li va dir que coneixia un follet que els podia ajudar. Quan van anar a aquella cova del follet, que tenia un munt de llibres, van obrir un llibre i allà dins hi havia la resposta, que era fer una crema amb el pol·len d'una flor molt bonica que no es veia molt. Llavors, quan esta flor la tenia la fada al seu bosc. Quan va anar al bosc, veia que totes les abelles agarraven el pol·len del llit i que si ella tallava la flor, les abelles ja no podrien agarrar el pol·len. Així que va decidir que faria un dibuix en més d'una foto, perquè qui necessita la foto d'una fada? Fins aquí ha arribat la història. Moltes gràcies per la vostra atenció.